Hola Mataró, som a la platja del Callao, on comença el Camí del Nord. El Camí del Nord és el camí que molts catalans i catalanes van haver de recórrer entre el gener i el febrer de l'any 1939 per exiliar-se a França, quan ja la Guerra Civil estava a punt d'acabar i la derrota republicana doncs, era quasi un fet. La ruta comença aquí a la platja del Callao, va fins a França, com hem dit, i avui us ensenyarem la primera etapa. La primera etapa són uns 16 quilòmetres i acaba a Collsacreu. Esperem que us agradi i que ho disfruteu. Som-hi! Doncs bé, ja estem al camí de les Cinc Sénies i ara estem caminant en direcció cap al mirador d'un Oflarnau i un cop allà doncs ja agafarem via nord-est i travessarem tot el parc del Montnegre Corredor. Som-hi! Bueno, doncs ja superem les 3 hores de caminada i ja hem passat el Coll de l'Orita i la Creu de Rupit i ara en breu arribarem ja a la Casa Nova de Pibernat i ens quedaran només 2 quilòmetres per acabar el dia. Com veieu, la ruta és xula i paisatge bastant verd. I bueno, això és el que van haver de travessar els exiliats republicans quan fugien de la Guerra Civil, ja quan la derrota republicana era gairebé un fet. Ja hem arribat a Collsacreu, posem el punt final a aquesta etapa 1 del Camí del Nord. Han estat 16 quilòmetres i res, els primers quilòmetres de la ruta cap a l'exili dels republicans. Esperem que us hagi agradat i ens veiem aviat aquí a la revista Iluro. Adeu!